gent ara? No, porque ya es España yo. Això és Espanya aquí, Nada, unos cuantos metros más allá y es España. Pues eso, estaba... Pues jo vaig posar un dièsel i va de conya, I està molt més ben acabat. Sí, bueno, que cada vegada els fan més. Sí. Vas en camp, tu? Sí. Em pots deixar allà a la borda del tramat, ficar-me fins al pàrquing aquell? És al costat del teu despatx. Claro. Perquè m'interessa veure el del restaurant i així arribo... A veure si agafo... Encara però hi ha bastanta neu encara, per la data que estem i per la calor que ha fet. Que està fent què? Que per la calor que ha fet hi ha bastanta neu. Que demà serà l'últim dia d'esquí per a mi. Que demà serà l'últim dia d'esquí per a mi. Sí, per què? Per què? Perquè el temps començarà a canviar ja.